Bueno, felicitar como siempre a los chicos por la victoria, por el esfuerzo, por vaciarse, ¿no? Agradecer y a la vez felicitar a nuestra gente porque ha sido una fiesta, ¿no? Y ha sido una fiesta de equipo, afición, ¿no? Todos juntos empujando contra un muy buen equipo y nos lo hemos pasado muy bien gracias a ellos, ¿no? Nos lo hemos pasado muy bien jugando porque, bueno, es que el Barri es así, ¿no? Da una energía, ¿no? Y te contagia y nada, les agradezco, ¿no? A pues, toda la gente que ha venido, que ha sido mucha. El partido, bueno, yo creo que hemos sido mejores en muchos trozos, ¿no? Yo creo que hemos dominado el ritmo, hemos jugado a lo que queríamos jugar nosotros, defendiendo bien. Sí que es verdad que nos hemos ido a la media parte con la sensación de que era muy poca ventaja la que teníamos, ¿no? Porque yo creo que estábamos jugando bien, pero estábamos fallando situaciones cerca de la canasta fáciles y ellos a la vez nos estaban pues contrarrestando con alguna canasta de mucho mérito, ¿no? Me viene a la cabeza un triple de Rakosevic, ¿no? Muy punteado. Bueno, no terminábamos, ¿no? De coger una pequeña diferencia. Y bueno, yo en el tercer cuarto ha sido la misma tónica, ¿no? Un partido igualado, ¿no? Con, bueno, con dos planes de partidos, ¿no? Muy definidos, ¿no? Y yo creo que también ha habido pues, el momento ese, ¿no? de las técnicas, ¿no? Que hemos cogido una pequeña diferencia, el público pues, ha apretado más que nunca y nos hemos crecido. Y bueno, pues como digo siempre, ¿no? Estas son de la afición, han ganado ellos. Una de les claus d'aquest bon partit potser ha sigut el duel Simenovich-Carrera, perquè s'han fotut per dalt, per baix, i l'ha sabut parar molt bé i treure-lo de polleguera. Sí, el partit de la nada també ho va fer. El partit de la nada també ho va fer. El Jole pues, és molt bon defensor, no? I jo crec que, a part de la feina, no?, que ha fet el Jole, que ha sigut molt bona, pues jo crec que tot l'equip, no? Perquè ens hem ajustat molt bé en situacions on el Michael pues, ens podia fer mal, no? Per exemple, quan jugava alt pel baix, pues, saltàvem en situacions al trap, al 2 contra 1, no? Per obligar-lo a o jugar 1 contra 2 o que passés la pilota i bueno, pues, aquesta coordinació defensiva requereix de no sol el Jole, no? Està clar que el Jole avui ha fet una feina magnífica, no? I pues, content per ell, però no era un duelo Jole contra Michael, sinó Lleida contra Estudiantes, no? I jo crec que avui nosaltres hem estat millors. Això, Gerard, reafirma una mica la gent que potser dubtava, no? Després de perdre aquí a casa contra Corunya, de que l'equip pot guanyar qualsevol equip i pot competir el play-off fins al final. Bueno, avui ens ha sortit bé, no? Jo crec que el dia de Corunya, amb tot això hem de tindre equilibri, no? Jo crec que el dia de Corunya vam fer bastantes coses bé, vam tindre un moment de desconnexió que jo crec que ens va penalitzar molt en l'inici del tercer quart. Avui no, potser aquest moment no ha sigut tan, no s'ha produït tan llarg, no? I crec que avui hem estat encertats, hem rebotejat molt bé, no? Que hem guanyat el rebot, no? I crec que el nostre percentatge de tir de 3 avui és millor que el dia del Corunya, no? I al final, doncs, bueno, quan defenses bé, reboteges bé i podem jugar al nostre ritme i a més, doncs, quan estem una mica més encertats, que és el que juguem, doncs, es produeix aquesta explosió que hem viscut avui. Parlava Gerard de l'afició, evidentment avui segur que hi havia molta gent que venia per primera vegada a veure l'IGG Força Lleida. La carta de benvinguda perquè repeteixin no està gens malament, convidar-los a que quan es jugui contra altres equips a més hi pot venir. Sí, a mi el que m'ha agradat molt és veure molts nens, no? He vist molts nens, no? Veig il·lusió, els aficionats jo crec que avui han gaudit, com hem gaudit nosaltres, no? I pues sí, ojalà s'hi pugui sumar molta gent, no? Avui, és que aquí al Barris Nord amb tanta gent apretant, pues és una pista molt difícil i ja ho he dit, no? Gràcies, no? Gràcies per vindre, ojalà vulguin repetir i s'hi vulguin sumar perquè junts som més forts, no? Sembla un tòpic, però és una realitat. Ara ve un descans de Lliga que aprofitareu a banda per descansar. Bueno, per seguir millorant, no? Per seguir treballant coses
és probable que busquem un amistós per aquesta aturada, no? I que l'equip no s'aturi, no? I que segueixi treballant, segueixi pues això, no? Centrat, no? I pensant en preparar el següent, que ara ens venen, si no vaig malament, si no vaig errat, crec que juguem 3 caps de setmana seguits a fora. Sí que és cert que entremig hi ha un partit contra el Sant Pablo Burgos, no? Però ara ens venen 3 partits seguits a fora que segurament pues, serà molt difícil, no? Perquè com sempre guanyar fora, no? Llavors, bueno, treballar i a seguir.